Va, diré una story time més ràpid. No ho feu, vale? Mira, això crec que encara serà una cosa nova que els meus pares descobriran ara. Oh, això. Hola, xutxets! Avui ens venim a posar a prova a nosaltres mateixes. Creieu que si féssim la selectivitat ara l'aprovaríem? Venim a veure-ho després de 6-7 anys, gairebé, que la vam fer. Aviam si l'aprovaríem o no. Jo crec que potser no. Jo crec 100% que no. Jo crec que clarament no entraria a la carrera que vaig entrar i crec que potser l'aprovaria. Però anem-nos a posar a prova. Story time d'aquests papers que us porto, vale, nenes? Direu, uah, que xulos. Jo pensava que estava comprant una llibreta per internet. Ai, no. I vaig dir, uah, que barata, €1 la llibreta. Clar, la llibreta sense la llibreta. Però el que importa és l'interior, no? Per tant, No, i tant. realment la llibreta la tenim. Estem gravant aquest vídeo en el mateix moment que s'està fent la selectivitat, per tant agafarem alguns exàmens d'aquest any i els que encara no s'han fet agafarem el de l'any passat per ser el més justes possible. Lengua castellana y literatura. Empezamos bien. Primera pregunta. Complete las secuencias con la forma correcta de entre las dos que se proponen en cada caso. Vosaltres, des de casa vostra, podeu fer-lo per veure si aprovaríeu la selectivitat. Que ningú miri, eh? Todavía no sé, no quisiste comprarte el coche eléctrico. Bueno, la primera ja m'he tirat un triple, perquè no la sé. Ostres, el per què i el per què. Això tinc un problema molt gran, mai ho he pres. Jo he de dir que la selectivitat, la meva nota més alta va ser castellà i vaig treure un 9. És la meva carta de presentació, això també. Dic que la Selema va saber el castellà. Vale, jo ja he fet les meves respostes. N'hi ha una amb la que dubto, però és aquella que no et fa tenir el 10. Home, val a dir que l'on ha estudiat llengües aplicades, pobra d'ella que falli aquest exercici. Jo tinc aquí el PDF de correccions. La primera, jo he posat junt. Jo, junt. Jo separat. Oh! Doncs, qui s'emporta el punt és la Núria! Que es nota que va treure un 9 a castellà. Sí. Jo, fatal. Tinc un boli vermell. Segona frase. Malament. El por què? Què l'heu posat? Junt o separat? Separat. Jo també, separat, i és correcte! El donde, amb accent o sense accent? Amb accent. Amb accent! I l'hem fet bé, totes tres. I a l'última, si no, separat o junt? Separat. He dubtat molt i que sabia que ho he posat junt. Doncs hem fet punt nosaltres perquè és bé. separat. Bastant igualades. 0,75 cada una. 0,75. Bueno, ja tenim gairebé un punt. Bloque 2. ¿Cuál de las siguientes afirmaciones es correcto? 0,5 puntos si la respuesta es errónea, se descontarán 0,15 puntos. A. Todas las sociedades son diglósicas. B. La diglosia implica la mezcla de dos idiomas o variedades en una conversación. C. La diglosia solo afecta al vocabulario. D. Existe diglosia en las sociedades en las que las variedades lingüísticas muestran diferencias funcionales. Clar, comencem bé perquè jo almenys no tinc ni la més remota idea de què cony és la diglòssia. Tu, Ona, espero que ho sàpigues. Sí, però també... Igualment no saps quina és la correcta, no? Vale, jo ja he apuntat la meva resposta. És el que hagués fet a la selectivitat si m'hagués sortit aquesta pregunta que clarament no em sé, dir la que més o menys crec. Vale, ja la tinc jo. Va, jo me la jugo bastant. Vale, ja he mirat la resposta. Quin número heu posat? Jo he posat el 2. Jo també. Jo 3 i 4. Com 3 i 4? No pots. Per què? ¿Cuál de las siguientes es correcta? Clar, te n'està preguntant una. Ah, vale, pues la D. Doncs la lingüista ha guanyat un punt, perquè era la D, la diglòssia existe en las sociedades en las que las variedades lingüísticas muestran diferentes... M'ha liat diferències funcionals, he de dir. Ara sí, no va, canviem al català. Fem anglès? No. Va, diré una story time més ràpid. No ho feu, vale? Quan vaig fer la selectivitat d'anglès, vaig decidir que com que el meu anglès era 0, no podia optar a tenir un 5 igualment, i vaig dir, bueno, copia, igualment si et pillen, doncs el 0 el tindràs igualment. Vaig copiar en el listening. No copiar perquè els exàmens estan diferents. L'A, la B, la C i la D amb diferents... No és el mateix examen, val? Vaig treure menys 4. Vale, jo tinc una story time molt ràpida, és que ja que hi som aquí parlant de listenings. Jo, el dia que vaig anar a fer el first, el dia abans, mira, això crec que encara serà una cosa nova que els meus pares descobriran ara. El dia abans d'anar a fer el first eren festes del poble del costat. Jo no sé si ho has de dir.
Vaig sortir sense que els meus pares se n'enteressin. Vaig sortir de festa i l'endemà ja tenia el first a les 8 del matí. Vaig sortir, vaig tornar a casa amb el bus i vaig aprovar. I la primera activitat del dia era el listening. I jo m'estava sovant el listening en plan, què cony m'estan dient? En sèrio? Passem en català. Tio, al català sí que hi havia parts més divertides anem a fer la de les paraules. El completeu amb la forma verbal correcta de Aquest és molt difícil, Aquest és molt xungo. 3.3. Bé, anem a fer un dels És de l'any exercicis més divertits de la CL, que és el d'inventar-te verbs. Sí, inventar-te la paraula, no? Una mica. Ostres, jo recordo molt aquest exercici de la meva CL, Tio, el primer ja se m'està patant el cap. que va ser inventar. Completeu les oracions següents amb la forma verbal correcta del verb que hi ha entre parèntesis. No podeu utilitzar formes perifràsiques. Vale, la primera. A. Aquestes mongetes són crues. No s'han coure prou. Bueno, bé. Bueno, jo he dit el que diria. Tu no li donar sempre la raó, perquè molt sovint s'equivoca. Clar, és que perifràstica vol dir... És una forma verbal. Jo crec que... Que és el que va amb dos paraules. Clar, és el que dic. Seguim amb la C. Ara reconeixo l'error que he comès. Vale. La D. Si cada dia li escapçar una mica la tija, al final et quedaràs sense planta. Ua, la que ve ara. Vale. Ara em demana que li fer costat, però jo no em vull comprometre a res. Veus, això és una falta ortogràfica que faig molt sovint a computadors. Jo tampoc n'estic segura de com Va, doncs què, anem amb les correccions. Sí, va. Vale, la primera, què heu posat? Cogut. Jo he posat cuit. Cuit. Cogut. Molt bé. A mi La també m'ha vingut segona. la primera cogut. I a mi també. Però cogut no té gaire útil. La segona és donis. Jo he posat donis. Jo també he fet donis. Donis. Vale, la tercera és reconec. Jo l'he fet bé. Jo també. Jo no, jo he posat reconeixo. La quarta, escapses. Bé. I la Molt bé, cinquena, nena. faci. Jo també l'he fet bé. Jo les he fet totes, Quants punts tinc? 0,5. I nosaltres 0,4. Següent exercici de català. Seguim amb l'exercici de verbs i coses així. Demà hi haurà boires, boirines i un cel molt, entre parèntesis, tèrbol. Uà, aquest és el xungo. Aquest és el xungo! Fuà, aquest sí que és de fer invents però divertits. Sisplau, espero que estigueu des de casa vostra intentant fer l'exercici amb nosaltres, perquè és que és divertidíssim intentar endevinar-ho. Malgrat els favors que li havien fet, en Joan mostrava una actitud plena de menyspreu, indiferència i, entre parèntesis, ingrat. Aquesta paraula em fa tant de riure. A mi em fa tant. Ets un ingrat. Jo he de pensar... Però no es pot canviar el nom, no? Clar, però no ha de ser exactament aquesta paraula. Jo me n'he inventat una. Uai, jo m'he inventat una paraula, però fortíssim, sí que no existeix gens que com de cop sigui això. Vale, meva després d'un tampoc espectacular incendi, l'edifici va quedar completament Carbó. carbó. Vale. Posen com la fàcil perquè no et desanimis. Abans la Maria era molt esquerpa. Per sort, darrerament, se li ha, entre parèntesis, dolç, una mica el caràcter. Aquell succés tan lamentable el va, entre parèntesis, prestigi, als ulls de tothom. Ho tinc. M'encanta aquest exercici. Per començar, què heu posat en l'art? Enterbolit. Jo també enterbolit. Jo- I és enterbolit. Enterbolat. Segona paraula que era ingrat entre parèntesis. Què heu posat? Aquesta ni idea. Ingressismo. Ingratesa. Jo he posat soberbia, malament. Soberbia. Però Núria, no facis el Jo l'ingrat no el sabia de Quina paraula era? Ingratitud. Ingratitud. És fort, ja Té sentit. sona bé. Té ingratitud. sentit. El carbó, què heu posat? Carbonitzat. Jo també. I és correcte. Bé. Jo he posat endolcit. Endolçat. Endolcit. Ah, vale. Has Jo tirat per també he posat endolcit. endolcit i és endolcit. Bé. Has posat entre endolcit i Jo he endolçat. pensat que endolçat era Sona millor. castellanisme. Ja. I el prestigi, què heu posat? Desprestigiar. Jo també. Jo també. I és correcte. Bé. Prou bé, nens, ho estem fent, no? Doncs no ho estem fent tan No, malament, sincerament. trobo. De moment estem aprovant tots els exercicis. Va, anem a alguna assignatura fora de les llengües on estàs molt a la teva zona de confort. No, jo aquí tinc a dir que és una cosa per la que em felicito molt a mi mateixa. Jo, quan vaig fer la CL, ja sabia a quina carrera volia entrar, ja sabia
quines assignatures ponderaven i vaig triar d'examinar-me de les més senzilles que ponderaven, que era cultura audiovisual i literatura catalana, i vaig treure un 9,5 i un 10 i la nota em va pujar 4 punts pràcticament i gràcies a això vaig entrar a la carrera. És el més important del món triar les específiques, sincerament. Jo, per exemple, les vaig triar malament. Bueno, jo ho vaig triar malament tot. Sí, perquè les respostes de castellà. Sí, jo soc molt més de lletres que de números, però com que la meva carrera em ponderaven tot el que és del científic, em vaig posar a fer el científic. Però les específiques vaig fer biologia, química i mates del científic. Toca't els collons. Les més específiques van ser cultura audiovisual i disseny. Però jo he de dir que, per exemple, a mi no em va servir d'absolutament res fer les específiques que vaig fer, perquè al final vaig acabar entrant en una carrera de lletres, em ponderava una mica història de l'art i vaig entrar a la meva carrera, crec que amb un 8 i pico, però si no jo tenia més aviat un 10 i pico, que hagués entrat a disseny, però al final jo vaig decidir que llengües aplicades era la meva vida. Oh, no passa res, tio, està molt bé, tio. Sempre recordaré un consell que em va donar el meu primer psicòleg. Em deia molt que al final la carrera és com la teva carta de presentació en el món per dir i jo m'he tret una carrera. Però que tu t'hagis fet una cosa específica o una altra no t'implica que després tu puguis acabar treballant del que vulguis o el que realment et vingui de gust. Al final tu tens la base, que és la carrera, i amb això pots començar a treballar i al final el que importa és tipus la pràctica o quan tu et posis a treballar d'aquella feina de veritat, si t'agrada o no t'agrada. I ja per acabar, molt ràpid, la fórmula de l'èxit també que em va dir pràctica més coneixement i això ho multipliques per actitud, que això era la fórmula de l'èxit que va com molt lligat amb això i parlant de tema d'estudis, doncs em sembla un bon consell. Si no fem una mica d'història, nenes, que era algo que feies a mi, genètica no. Biologia em va agradar molt sí, a l'ESO. fem història, però bueno, història de l'estat espanyol. Esclar. Bueno, i tenim aquí una fotografia que posa la conflictivitat social durant la restauració borbònica. I a sota, del peu de foto, posa cues per a comprar carbó durant les apagades provocades per la vaga de la canadenca, l'any 1919 a Barcelona. Pregunta A. Identifiqueu el tipus de font i digueu de què es tracta. Jo crec que està preguntant, si la pregunta és identifica la font i digues de què tracta, bueno, és que no ho sé. Jo tampoc no ho sé. I he de dir que em sap molt de greu perquè jo era molt bona en història, era la meva assignatura preferida i m'ho sabia, però tot. Vale, 3, 2, 1, primària, hi he posat. Jo he posat secundària. I he posat primària també, però perquè sembla com una foto feta en el moment, no? Diguéssim. Jo no sé si ho dic bé, però jo crec que secundària és quan està pintat, o saps? O sigui, quan és com rotllo un dibuix, que no és una foto. No, perquè em sona recordar com que ens memoritzàvem unes coses, rotllo, si ve d'aquí, d'allà o d'aquí, és primària, si ve d'aquí o d'aquí, és secundària. M'han fet fatal, no era ni primària ni secundària. Home, només havíem de dir coses de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Mira, és igual, història clarament haguéssim suspès, vale, nanos? Bé, nens, acabem de descobrir que és una cosa molt divertida fer exàmens de selectivitat, sobretot aquest exercici... Tant com Que és divertida. fonaments artístics. A veure, sobretot aquest exercici de català. Bueno, si ho voleu fer com a activitat amb els vostres amics, un dia jugar a fer examen de català de la CL, l'exercici 3.5. No sé si sempre cada any és el mateix, però és que és tan divertit inventar-se paraules. Jo crec que hem demostrat que hem de repassar més. Una mica de moralina i una mica d'això. La nota de la selectivitat no et determinarà el teu futur, ni la persona que ets, ni el que vals. Et pot anar malament per qualsevol cosa, o perquè no has estudiat, o perquè simplement no tenies un bon dia. I no passa res. Tens 18 anys, recorda-ho, et queda molta vida per davant i tu pots canviar el teu futur quan et doni la gana. 100%, i pots equivocar-te de carrera. Hi havia una noia a la meva classe que n'havia començat 3. Sí. I a la quarta va veure que era el que li agradava. Que equivocar-te, pots equivocar-te i més en aquesta edat, i potser el que ara creus que 100% és el teu camí, d'aquí 5 anys canviarà o d'aquí 10 anys tornarà a canviar. I el més normal en aquesta edat és equivocar-te. Bueno, en aquesta edat, amb la nostra i amb la de tothom. Vull dir, equivocar-se és... Prova i error. És bé. Que no et dirà l'examen de selectivitat si podràs o no fer la carrera. Hi ha moltes vies. Exacte. Això m'hagués agradat saber a mi. Dit això... Dit això, Bueno, esperem que us hagi anat bé i si no, no passa res.
Pots començar fent un cicle i després veure Cicle que superior. realment vols fer aquesta carrera, o pots dir, n'he fet prou, faig una altra. Tot és possible. Amores, Ens veiem la setmana que ve. Sí, sí, Esperem sí. que ens hagueu aprovat aquest vídeo.